A més a més, ets ruc. Ah, sí, per part del papà, saps? La companyia Paper Petit assaja l'obra Casats per amor a la pasta, una comèdia senzilla plena d'embolics i situacions inversemblants que es podrà veure a la mostra de teatre de Sarrià Sant Gervasi. És una obra de teatre de gènere, podríem dir, una mica vodevil, en el qual es barregen unes històries de dues famílies. No busquem cap missatge més que intentar doncs, que la gent rigui, que la gent s'ho passi bé i que sigui doncs, una estona divertida. Mar, tu intentes seduir-me. No ho saps prou bé. Capitalista! Aquesta companyia ha sortit aquest any mateix d'unes proves que vam fer amb el Quimet Pla, que ens donava unes classes d'improvisacions i tècniques teatrals. Casats per amor a la pasta és la primera obra de Paper Petit i serà la que representin el proper 26 d'octubre a la Mostra de Teatre de Sarrià Sant Gervasi, una iniciativa del districte per promocionar el teatre local, on també participaran altres companyies de teatre amateur. És una manera més de sortir d'allà on estem nosaltres, conèixer d'altres públics, d'altres sales, d'un altre escenari que suposo que ens haurem d'adaptar, però crec que tot això és enriquidor. A tots ens encanta, ens agrada el que fem, doncs tot el que sigui participar i que surtin bolos i això, encantats de la vida, superbé. A més de Paper Petit, també hi participaran l'elenc teatral J.B. Foix, Teatreros Orlandai i la Bombeta Companyia. Gisela, què passa? Res, un lligue de la mar. Afirmatiu.